un comitè important perquè triam els nostres companys que formaran part de la Comissió Insular de Llistes, la comissió encarregada de supervisar i ratificar les llistes que es formaran en els ajuntaments, en el Consell Insular. Per tant, hem vengut en això avui, a triar aquesta comissió. És un comitè important perquè estem a 100 dies de les eleccions, 100 dies per aquest canvi electoral que els socialistes volem. Els socialistes, com sabeu, ho tenim tot calendaritzat, fa temps que estan preparant aquestes eleccions, que estan preparant els nostres candidats, ara les nostres llistes, i com dic, estem a 100 dies, els socialistes estan molt il·lusionats per fer aquest canvi electoral, i des de luego dies com avui són aquests dies que necessitam també per encoratjar-nos una mica, per activar una mica la nostra gent i per continuar amb aquest calendari complicat fins a maig de 2015. Com ho veus des d'això? Bé, nosaltres si res tenim és que no ens apuntam a res a última hora. Fa molts anys que estem amb aquesta aventura d'intentar procurar canvis per millorar el que són les persones. Nosaltres, des de luego, com dic, continuam en la nostra feina. És una situació difícil, però nosaltres aspiram a ser la força més votada i aspiram a governar a totes les institucions d'Eivissa i de Balears, per supost.